El polígon d'Esgorc, i més en concret en aquest solar, és on se situaria la futura planta de reciclatge, una infraestructura d'uns 2.700 metres quadrats i que donarà feina a 10 persones. Perquè és una zona industrial, no hi hauria cap figura mediambiental amb la qual pogués entrar en conflicte. De moment, l'activitat es troba subjecta a l'estudi d'impacte ambiental, però els grups ecologistes de l'illa no veuen amb els ulls la creació d'aquest tipus de negoci. Impactes ambientals, jo diria que no, està en un polígon industrial, és el lloc més adequat per a aquest tipus d'instal·lació. No veig cap problema amb això. I per altra part, sempre consideram que és positiva que tenim serveis d'aquest estil, perquè tots els productes que llevam als punts verds se reciclen. Al centre recuperaran residus de la construcció o béns usats, com frigorífics o televisors. A més, es descontaminaran vehicles i es tractaran residus tòxics com l'oli usat dels vaixells o piles gastades.